Benvinguts, soc la Núria Carner i aquest és l'informatiu de la Festa.cat, espai amb el qual us informarem dels esdeveniments culturals més destacats que succeeixin aquí a Catalunya. A nivell internacional ens trobem amb l'aniversari d'una de les artistes nord-americanes amb més èxits de la música popular a tot el món. Alicia Keys fa 33 anys el proper 25 de gener. L'artista ha venut al llarg de la seva carrera més de 30 milions de discos a tot el món, guanyant infinitat de premis, dels quals destaquen 14 Grammys, 17 premis Billboard i 3 American Music Awards. En el seu àlbum debut, Songs in a Minor, va guanyar 5 Grammys en una sola nit, rècord que comparteix amb artistes de la talla de Beyoncé i de la britànica Amy Winehouse. Com ja sabeu, cada setmana fem un repàs de les notícies més destacades del gènere indie i, com sempre, ho fem de la mà d'Andrea Sánchez. El grup Méndez actuarà el proper 24 de gener a la Sala Razmetat de Barcelona. La banda torna a pujar a l'escenari de la mítica sala per presentar el seu nou disc i ho fa tan sols mig any després de la darrera actuació a RAC. Les entrades encara hi són disponibles a un preu a partir de 10 euros. El grup californià d'indie rock Foster the People anuncia nou àlbum per 2014 i ho fan estrenant el primer senzill titulat Coming of Age, del disc Supermodel, que previsiblement sortirà a la venda el proper 14 de març. El grup català de la Fe i les Flores Azules actuaran a Mataró el proper dissabte 25 de gener, a la Sala al Club, dintre de la seva gira per sales anomenada Gira de Sales 2014. El duet vol presentar d'una manera més propera el seu darrer àlbum titulat De ti sin mi, de mi sin ti. Aquesta setmana us recomanem la pel·lícula ja estrenada dedicada al president de la República de Sud-àfrica i que recentment ens ha deixat Nelson Mandela. El títol, Mandela, del mito a l'hombre, és la biografia del líder sud-africà dirigida per Justin Chadwick i interpretada per Idris Elba. La banda sonora ha estat composada per Alex Heffes i ja està nominada als Golden Globes d'aquesta propera edició del 2014. Tengo unas bellas hijas y una bella mujer. Quiero que puedan caminar libres en su propia tierra. Somos la población de esta nación, pero no tenemos derechos. Hay veces en las que solo hay dos opciones: rendirse. ¡Este es el último aviso! ¡O luchar! ¡Luchar! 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 No te preocupes, te aseguro que le encontraremos y luego le ahorcaremos. Tendrás que buscarte a otro que te dé calor por la noche. ¿Me están buscando a mí? Se le condena a cadena perpetua. The sea wants to kiss the golden shore. The sunlight warms your skin. Jamás volveréis a tocar a una mujer o a un All niño. the beauty that's been lost Moriréis before aquí. wants to find us again. Solo, ¿qué puede hacer uno? Juntos tenemos la fuerza. Te crees muy listo, ¿no? Muy listo no seré, si no, no estaría aquí. We can't fall any further in La gente está enfadada. ¡Todos lo estamos! ¡Yo estoy enfadado! love. We cannot reach El mundo entero se va a movilizar. Liberad a Nelson Mandela. Así es como empieza. La gente
se aprende a odiar, pero se le puede enseñar a amar. Porque para el corazón humano es más natural amar. Aquesta setmana hem anat de ruta amb el grup català d'indie Wigo. Hem estat amb ells el dia en el que van ser taloners del grup granadí Lori Meyers al concert que van fer a la Sala Razmetat de Barcelona. Vam recollir les seves sensacions i així ens ho expliquen. Siento amor porque ayer te imaginé. Siento amor y nadie más sabe el porqué. Pero tú no eres real. Pensamientos que vienen y van. Siento amor y es por alguien que imaginé. Siento amor, mucho amor porque te creé. Pero sé que no eres real. Te soñé y nunca existirás. Diré que soy afortunado por tenerte a ti, siempre a mi lado en mi pensar. Mi chica imaginaria. Espero encontrarte en algún bar, en Pekín, en Lisboa, cualquier lugar. Pero tú no apareces. No és gaire propi sortir a tocar sense haver fotut 10 minuts d'escalfor. Vamos, Wigo! Es un honor hacer un Teleneros de Lori Meyers. Así que vamos a darle laureles al rey. Una lengua traviesa ha tomado el control de esta nave burguesa. Andará en otro sol. Ha empezado la guerra. Dame tu rendición. Quiero volver a tierra y matar a mi yo.
Dejamos con Lori Meyer. Estem molt contents d'estar aquí. El Raz no és la primera vegada, això s'ha de dir. És la segona vegada que toquem a l'escenari gran, però sempre és un plaer tocar el Raz perquè és una sala estupenda, els tècnics són super amables, super professionals i hem sonat molt bé, ens han dit, i jo m'he sentit molt bé, he estat molt bé, molt a gust a l'escenari i no. I vosaltres què tal? Tu, Dani, què? Jo he vist els toros des de la barrera. Sempre el bateria està en una posició que està a Cuenca, però en el fons es veu tot i ets com la base, no? Tot i així, tocar el Raz sempre fa molta il·lusió, tocar amb Lori Meyers encara més, i l'experiència ha sigut molt grata, enriquidora, i ens ho hem passat superbé. Mola talonejar Lori Meyers, què voleu que us digui? Molta gent i, ostres, la penya molt dedicada i amb moltes ganes. Doncs a partir d'ara esperem que vinguin més bolos, bàsicament. Més bolos! Doncs... Ganes d'entrar al local i preparar els temes nous, que estem ara amb unes quantes coses que estan ja a mig preparar i tenim ganes de posar-nos al local i treure unes quantes cançons més per, algun dia treure el tercer disc. Ens podeu seguir a Facebook, Somos Wigum, a Twitter, Instagram, somoswigum.com, Bandcamp, iTunes, Spotify... Em podeu agregar a mi al Facebook. Esperem tornar-vos a veure. Un petonet. Fins aquí el nostre programa d'avui. Recordeu que ens podeu seguir diàriament aquí a Canal Català a partir de 3:45 del vespre i a la freqüència de Cultura FM i, com no, també a les nostres xarxes socials. A Twitter, @lafesta_cat i a Facebook, lafesta.cat. Que acabeu de passar un molt bon dia. You lose your pants, you crush a man.